A través del denominat smashing, la suplantació d'identitats digitals d'entitats bancàries i empreses, l'home detingut a Viladecans, al Baix Llobregat, hauria presumptament comès 30 estafes digitals a diferents persones arreu de Catalunya, gràcies als seus coneixements informàtics. 16 s'haurien comès a Lleida, 6 a Berga i altres a Manresa, Hospitalet de Llobregat, Barberà del Vallès, Sabadell, Rubí, Igualada i Sitges. En total, l'home hauria aconseguit 14.780 euros a través d'aquestes estafes. Segons els Mossos d'Esquadra, el modus operandi era enviar missatges de text dirigits a usuaris de telefonia mòbil, suplantant fonts fiables i de confiança de l'usuari. El missatge contindria un enllaç a pàgines web fraudulentes per tal d'obtenir informació confidencial, com dades bancàries i contrasenyes. Un cop s'obté la informació, el que es fa normalment és realitzar transferències bancàries, compres fraudulentes o treure diners en efectiu a través de caixers automàtics. En el cas del detingut, segons els Mossos d'Esquadra, havia realitzat extraccions de diners a caixers automàtics de la comarca del Baix Llobregat. Els Mossos d'Esquadra de Lleida han estat els encarregats de dur la investigació arran de l'allau de denúncies rebudes el passat mes de desembre. El detingut se l'acusa de 30 estafes i va passar divendres a disposició judicial davant del jutjat d'instrucció en funcions de Guàrdia de Gavà. La investigació continua oberta i no es descarta que el detingut estigui implicat en altres fets similars i fins que hi hagi més persones implicades. La detenció arriba pocs dies després que els Mossos d'Esquadra de Berga justament fessin una trobada informativa en comerços i empreses del Berguedà davant l'augment de les estafes per internet i dispositius mòbils. La policia catalana recomana no obrir missatges SMS desconeguts o que no s'hagin sol·licitat i encara menys obrir els enllaços enviats ni baixar fitxers adjunts. També recorden que no s'han d'omplir formularis sospitosos que demanin la introducció de dades confidencials i que cal tenir instal·lat i actualitzat programari antivirus als ordinadors i dispositius mòbils. Els Mossos recorden que cap empresa envia per SMS sol·licituds de pagament o formularis per la recollida de dades confidencials i que, en cas de dubte, es contacti amb el proveïdor per autentificar la veracitat de la informació.